Hola, benvinguts a la programació de... Hem canviat el nom una miqueta, l'estructura de la meva política esportiva. I, bueno, anem a, direm, l'any que ve un altre nom a la programació. Es dirà TVV Futbol Sala. Que anem a fer una entrevista al David. En David és un noi que es dedica, ara explicarem, que van fer una entrevista no fa molt, ja acaba la lliga, acaba la temporada i vull el resum d'ell, de la temporada. Anem a presentar-se, David, sí? Bona tarda a tothom. Com has vist aquesta 2022, la temporada del Canet Futbol Sala 82? Home, doncs, parlant del primer equip, ha sigut un èxit. Al final hem pujat a segona B, tots els nostres equips s'han mantingut a primera i fins i tot tenim un play-off pendent de l'Alaví per pujar a Divisió d'Honor i tot, la setmana que ve. La setmana que ve ja començarem a destacar el nou projecte, si seguríssim que pujarem. Seguríssim. Jo vaig dir al projecte del Canet Sènior que pujaria, va pujar. I ara comencem a dir tela, la marinera, perquè el futbol sala sènior a la segona nacional espanyola que ha pujat. Nacional, una divisió molt important per a Espanya, una divisió molt important per als nostres nois del sènior. David, digue'm alguna cosa d'això. Doncs sí, jo com a, una mica que porta el tema de la grada, xarxes socials... La grada verda. Sí. Doncs supercontent, no? Ha tornat el futbol sala de veritat a Canet, el futbol sala que ens agrada, amb equipassos, viatges guapos, ens anirem a les Illes, a València, i seran partidassos setmana rere setmana superimportants pel Canet, amb equips supergrans, i que ho gaudirem tots molt. A veure, si hi haurà equips també vinc de València, vinc de les Illes, Eivissa, Mallorca. Són equips llunyans, Llunyans, durs. I això que no toca equips andalusos. Si toca equips andalusos a Sevilla, Almeria o Huelva, tela. I el grup és molt important perquè el futbol sala ha crescut, cada vegada està creixent més i cada vegada més. I això és molt important, és la línia? Sí, mantenim una línia de grups, està el grup català, que es junta amb el grup de les Illes, de Canàries, i després el grup de València. Després hi ha altres grups, el grup andalús, el grup del País Basc, Múrcia, tot això. Però el segona B s'estructura en grups i ens toca aquests grans viatges que seran molt guapos també, estaran molt bé. Molt bé. Seguríssim ja hi ireu també, viatges. Sí. Segurem, sí. Segurem que sí. Calés, però espera. Farem un esforç i ja anirem. I a veure, que espero que tot això que diu en Manetxa, que sí, també té raó, que tot això és la base de fer un bon equip, un bon planter, una bona cantera, un bon projecte que està veient, en Didac, que està fent un bon projecte. El Didac molt bé, perquè té la setmana que ve un play-off, amb una final de play-off, amb el seu equip, l'Alaví, que si guanya el partit, doncs pugem a Divisió d'Honor, una divisió que és molt important, que és la més alta de tota la catalana, o sigui, que ve el Barça, tots aquests. A veure, digue'm el partit contra quin equip seria. El partit és la setmana que ve a les 10:30 del matí, dissabte, contra Sant Joan d'Espí, a Barcelona, aquí de Barcelona. Ja sabeu, si fa falta el bus... A Can Xauvet farem ja per les xarxes socials del Canet, a Grada Verda i Canet Futbol Sala, ja penjarem l'hora de convocatòria, sortirem de comedians tots junts i anar tots junts com a una bona família que som cap a Pineda. Canet Futbol Sala 82, ja sabeu, necessitem remenar bé la pilota perquè la base de tot és tenir un bon sentit de la bona festa, és la base de tot. I el futbol sala és més que un club, i més que un club són els mateixos entrenadors que estan fent una política perfecta, que sí. Entrenadors és la cosa més important d'una base, tenir gent que sigui molt maca, gent amb els nens molt propera i que expliqui molt bé, que ensenyi bé, tingui paciència, i aquí Canet són uns sobrats. Tothom al pavelló o anar a veure el partit, sí, a Pineda, o aneu tots a veure els equips del planter, aneu a veure els entrenadors, són boníssims, per mi són meus germanets,
i tots plegats som tots una gran família. Sènior, hem pujat la categoria, molt important, el sènior. Sènior és fantàstic, tio, perquè... Sí, molt bona gent. Són una gran família fora de la pista i dins, fora, i bueno, és un espectacle veure jugar aquest equip, el que ens portem tots, i que l'any que ve durarem molta guerra, que ningú es cregui que baixarem tan fàcil, que durarem molta guerra aquí. Perquè una cosa, un esperit que té el Canet Futbol Sala... Esperit? Quin? 22 anys... Vaja, comptant aquests 22 anys i comptant 40 anys que té el Canet Futbol Sala, des de 1982 que està fundat. Jo tinc 22 anys perquè jo he vist partits de la Lliga que 22 anys, grans partits, grans moments. Canet estava a primera de La Plata. La Plata, que jugaven contra el Barça. Contra el Barça, Navarra i Bilbao, tots aquests. Jo m'acordo l'entrenador, Qui era? Era l'entrenador del Barça que havia abans. No sé jo. I esperem tota la base del planter, tot això, l'esperit que té el Canet Futbol Sala és molt important. Sobretot jo. Tota la feina que fas està molt bé, Quique. No, a veure, en realitat, tots fem una gran feina. Sí, aquí llavors a cadascú porta el seu granet de sorra i entre tots fem una muntanya i molt gran, i bueno, és el que, per això tothom ens té molta enveja, tots els equips, perquè aquí, el que hi ha aquí no es viu quasi enlloc. Jo també porto una miqueta de màgia, perquè quan vaig venir una altra vegada al Futbol Sala, va sortir de les coses. Ets tu el talismàn, I jo no té, la veritat, no sé que tinc alguna cosa, no sé. T'has de quedar aquí ja, Ja me'n quedé, que m'afitxin, una targeta o alguna cosa. Soci, fica't soci. A veure, soci, també és molt important. Aprofita per una cosa, Quique. No, per una entitat. L'any que ve es cobrarà entrada per vindre a veure com s'ha fet aquest any, ¿vale? I ara mateix no sé el preu, però tothom tindrà l'oportunitat de fer-se soci al club, pagar X diners que sortirà més a compte que pagar cada partit que jugui a casa, i poder entrar gratis a veure els partits perquè ja has pagat soci al club i has pagat aquest carnet del club. Qui vulguis podrà fer soci a aquest club. Com costaria això? Això s'ha d'acabar de decidir. La seguida junta direcció. Vale. Moltes gràcies, Dida, per l'última hora. Informació. L'última hora. I ell està entrenant i està aquí con els jugadors i a mi m'ha vist i som primícia de tu, som coneguts i els coneixem tota la vida. També una cosa, que ha dit ell en directe és molt important. David. És molt important, ja que si tu vols estalviar, i en plan, el que s'estava fent és cada partit pagaves 2 euros. Doncs ara no, ara cada 3 mesos o por ahí pagues un cop i cada partit amb aquest carnet, pum, l'ensenyes i entres sense pagar aquell mateix partit. És una divisió nova, de segona B, per tant, vindran equips més grans i més guapos de veure, per tant, ha de ser una entrada més cara, perquè és millor. També tenim un equilibri perquè a cada 1 euro, 2 euros, 3 euros, perquè anirà a bote per un pernil. Per tenir calés per els partits, viatges i coses d'aquestes. I això és molt important. Jo he estat de junta direcció esportiu al Canet Futbol Club molts anys i jo he vist moltes coses d'aquesta política. També és molt important. És molt important el tema de tenir calés, ja que ara mateix no tenim gaires, i amb aquesta seria una opció de fer-los. I pel tema de desplaçaments, pagar els entrenadors, àrbits, sobretot, àrbits són caríssims. Per tant, serà una bona opció per treure diners d'on faci falta. Els àrbits són cars. També tenim una crònica de Ràdio Canet FM 100.6 FM con el Dani Grau, donant tots els partits de la ràdio, i espero el Dani Grau totes les seves col·laboracions esportives, que començarem a destacar, a estar fent una bona secció de ràdio, de la comunicació canetenta, una comunicació de Canet de Mar, la comunicació de tot Catalunya i de tot l'estat europeu. Tot això, la base de tot, tenir les entrevistes que faig jo en Quique, la ràdio de la comunicació, Ràdio Canet FM, per això, i col·laboració amb David, fem una gran... Moltes gràcies, Quique, per l'entrevista i tot, per tot això. I gran tot això, sí, és molt important, David. I que ho seguim fent, David, una cosa, també. Què passa?
Digue'm una cosa molt important, l'afició, l'agrada veure-la. Com has vist aquesta És el temporada? que tira el Canet, l'afició. Sense l'afició, el Canet, res, t'ho dic jo ara. Som els millors, que sí. Som els millors i ho seguirem fent, i a segona B tots els equips quedaran parats del Canet. Vale, moltes gràcies David i espero totes les cròniques. La ràdio és molt important. Crònica d'última hora d'en Didac que ha donat la informació i la base de tot aquests nois, els nois són ells i les noies són equips que aquesta temporada que lluitarem per fer-lo més. En David, en Dani, en Didac, l'Adrià, els entrenadors que tenim diversos, molts, del primer equip, dels equips que vindran i tot això. I també vull dir una cosa també, que faci un nou pavelló, és molt important, una nova instal·lacions esportives, és molt important l'equilibri del Canet Futbol Sala, no solament el futbol sala, el bàsquet, a diferents esports que vindran, la qualitat, els nois i noies que es dediquen a jugar i a lluitar i a passar molt temps dia a dia a entrenament, dilluns i divendres, entrenaments, dissabtes i diumenges partits, i espero tot això és la base de cròniques esportives tota la temporada que farem i les informacions d'última hora. I l'última, moltes felicitats al Canet Sènior, que ha fet un bon temporada, a tots els jugadors, especialment, a tota la seva familiar, la direcció esportiva de la Junta Directiu de Canet Futbol Sala, 82, sí, 82, que aquesta temporada han complit 40 anys, i la nova projecte que té pel futur, la qualitat que són i sempre que treballarem per la confiança, per la qualitat, per ser és el futbol sala i per créixer més. D'informacions que jo donaré les entrevistes dia a dia al treball que fem. Gràcies a tots els jugadors de totes les categories. Comencem l'escoleta, nens de 4 i de 5 anys. Comencem també a destacar els premenjamins, dels alamins, dels infantils, els cadets, els sèniors i els futurs els equips que vindran. Moltes gràcies, fins a la propera temporada i esperem les noves notícies en Didac si dona si hem pujat la categoria a preferent. Vinga, fins a la propera setmana. Adéu.